aquestes iniciatives noves que des de Garrotxa Activa s'impulsen per la societat en general, pels clients nostres en particular, i que estan creades per ajudar a les persones. Ajudar les persones des de forces vessants. Una potser la més important és el tema de la targeta client, en el qual hi participen comerços, entitats, amb els quals interrelacionen amb persones, les quals poden tenir una sèrie de beneficis pel sol fet de tenir la targeta i tenir-los a través dels establiments adherits. Hem parlat del seminari Aprenent a Vendre, un seminari obert no només a les persones de més de 17 anys, que també, però bueno, que en definitiva volem acostar a aquestes persones una manera de fer, donar uns criteris, uns consells, i volem posar, interrelacionar també persones, empresaris, amb el seu projecte empresarial ja d'èxit, poder-los relacionar i poder estar parlant de projectes i d'experiències i de consells per afrontar un camí professional doncs, el més encertadament possible. Hem parlat de l'espai Adiners. I Adiners és el network marketing també, que la compra directa a través d'internet. Interessant perquè es poden comprar productes productes amb un estalvi econòmic per les persones. I hem parlat també del fent costat a les persones, que en definitiva no és més que l'acompanyament professional que cadascú de nosaltres necessita per prendre decisions i decisions adequades al llarg de la vida. Estem molt contents de l'assistència, prop de 600 persones aquí en el Turín, i ha estat un plaer poder presentar davant de tanta gent aquesta nova manera d'entendre les coses, d'entendre la nostra professió i aquest canvi de mentalitat de Garrotxa Activa que espero beneficiï tant a Garrotxa Activa com a la societat en general.